El voluntariat ambiental de la universitat el formen un grup d'universitaris preocupats pel medi que desinteressadament tracten de millorar l'entorn. L'objectiu dels voluntaris és sensibilitzar a la comunitat universitària sobre la problemàtica mediambiental. Per exemple, a abril de 2009 van organitzar les primeres jornades de medi ambient on es tractaren temes com ara la utilització de paper reciclat en reprografia o com gestiona la universitat els seus residus. A la caseta del Punt Verd, els voluntaris fan les reunions i plantegen noves activitats. En principi estem oberts a suggerències i fer totes les activitats que siguin possibles i si tenim gent i tal. I en principi renovar els itineraris botànics, que això sempre s'ha fet. També fer eixides, intentar demanar algun programa tipus Volcam. Un dels principals projectes que es duen a terme al Punt Verd és la remodelació i reestructuració dels itineraris botànics, que degut a les obres estan prou deteriorats. Em vaig apuntar perquè havia sentit parlar de coses que fan, que s'encarreguen dels itineraris, de revisar les etiquetes i això, replantar, inclús alguna vegada se fa alguna eixida per a fer replantades en el camp i això, i m'interessava, el projecte m'interessava i volia veure si amb més gent podem fer més coses. A principi de curs es va fer una campanya de captació de voluntaris i actualment ja són 30 membres. Però quants més voluntaris hi hagi, més projectes es podran iniciar. Com més gent sigam i més idees aporten, això és una cosa oberta. És una cosa dels estudiants i és una cosa oberta, no som una associació tancada que tinguem una jerarquia, sinó que si tu vens i dius alguna cosa podem fer més. El Punt Verd té la porta oberta a tota la comunitat universitària. Per fer-se voluntari només cal passar-se per la caseta del Punt Verd, situada al campus de Burjassot, entre la Facultat de Químiques i l'edifici de secretaries, i facilitar la direcció de correu electrònic o enviar un correu a carles.mir@uv.es. Des d'este moment els interessats estaran informats de tot el que es fa.